abans de començar hi ha un aspecte que crec que cal dir. Hi ha més informació de la posterior de nova planta durant l'any posterior que va passar al Prat que no pas de la pròpia data del setembre, del setge i de la guerra que va començar el 1902 i no va acabar fins al 1714. Per tant, vull fer aquesta prèvia perquè veureu, de totes maneres hi ha símptomes bastant clars de temàtiques, inclús amb números i tot, en alguns aspectes, per poder encapçalar aquesta xerrada. La distribuïm en 4: la guerra de successió, el setge de Barcelona, el Prat d'aquella època, el decret de nova planta i la seva repercussió. Com a introducció, hauria pogut agafar alguna altra cosa, però jo crec que aquest tema és interessant, que no té res a veure amb la guerra de successió, però sí com a antecedents. El 1659, els representants de Felip IV d'Espanya i de Lluís XIV de França signaren el Tractat dels Pirineus, que posava fi a la Guerra dels 30 anys. Pels francesos fou una gran victòria, però no així per Catalunya, per la qual els acords presos sense la preceptiva consulta de les Corts Catalanes tingueren una conseqüència nefastes: la pèrdua del Rosselló, de Vallespí i del Conflent, del Capcir i de 33 pobles de Cerdanya. Ara el govern espanyol des de fa anys parlen del Penyón de Gibraltar, però aquí nosaltres vam perdre molt més, ningú se'n recorda. La decadència de la monarquia dels darrers Àustries queda simbolitzada per Carles II. Va pujar al tron en 4 anys. Va ser un regnat marcat d'una banda per la desconfiança dels ministres castellans envers els catalans i per altra per una certa millora econòmica i demogràfica. Una de les pintures que hi ha del rei Carles II. Els castellans li deien el hechizado. Però les causes de l'afirmació de la dinastia dels Austrias d'Espanya. El rei Carles II no va tenir descendència amb les seves 2 esposes. El rei Carles II, 1661-1700, va morir l'1 de novembre del 1700 a l'edat de 38 anys. Un mes abans, el 3 d'octubre de 1700, Carles II havia passat. No és res del setge, això. Havia estat a favor de Felip d'Anjou, que és el Felip V, net de la seva germana Maria Teresa d'Àustria i de Lluís XIV de França. Una de les pintures que hi ha de la Felip d'Anjou, Felip V. El testament de Carles II establia també que Felip V o el seu germà morien sense fills o preferien cenyir-se a la corona francesa, l'espanyola seria per l'arxiduc Carles d'Àustria. El rei Leopold I, pare de l'arxiduc Carles III, preferí passar a l'acció sense esperar esdeveniments. La pintura de l'arxiduc Carles III. El 1702 s'inicia la Guerra de la Successió entre les tropes de Felip V i les del l'arxiduc Carles d'Àustria, acompanyades també per anglesos i holandesos, etc., que anaven en contra de Felip V.
Aquí es veu que del 1702 al 1714 han passat 11 anys de guerres. Per tant, aquesta guerra tenen d'abreviar-la bastant perquè no... Hi va haver moments que avançaven uns, hi havia retrocessos... L'arxiduc Carles d'Àustria es proclama rei. La guerra de successió ja era un fet quan a Viena l'altre pretendent al tron espanyol va ser proclamat el dia 12 de setembre de 1703 rei de la monarquia espanyola amb el nom de Carles III. Les tropes borbòniques van traspassar les fronteres del territori del Principat a partir del 1702. 1707, perdó. El 1707 va caure la població de Lleida a mans de les tropes de Felip V i el 1708 ho va fer a la ciutat de Tortosa i Girona es va rendir el 1711 amb relativament poca resistència. Aquí un dels gravats que hi ha del setge de Lleida. La mort a Viena de l'emperador Josep I el 1711. Aquí és quan comencen a haver canvis importants. El 17 d'abril del 1711 moria a Viena l'emperador Josep I, als 33 anys d'edat. Va tenir dues filles, Josepa i Maria Amàlia, a les que la llei sàlica vigent a l'imperi impedia regnar. L'arxiduc Carles, germà de l'emperador Josep I, era doncs l'únic hereu legítim del tron austríac. Per això, lluny de ser una solució, plantejava un problema, una gran concentració de poder austro-espanyol que els aliats de Carles, especialment Anglaterra, no estaven disposats a acceptar. El 27 de setembre de 1711, Carles va sortir de Barcelona cap a Viena per prendre possessió de l'imperi. Va decidir deixar la seva esposa i l'emperatriu Elisabet Cristina a Barcelona, amb la qual s'havia casat un temps abans, com a governadora. Però aquesta va estar un temps sola a Barcelona. El Tractat d'Utrecht. El Tractat d'Utrecht de 1713 va significar l'abandonament de Catalunya per part de les tropes estrangeres que s'oposaven a Felip V, entre elles principalment els anglesos i propis austríacs i holandesos, etc. El general Antoni Villarroel és un cas. En el setge de Lleida i Tortosa hi va participar el general Villarroel amb les tropes borbòniques que capitanejava el duc d'Orleans. El general Villarroel era un militar professional de família castellana. Aquest, descontent de Felip V, es va passar cap al 1711 al partit de l'arxiduc Carles a les ordres del general Stauffenberg i va ser fidel a Catalunya. El 1713 el general Stauffenberg va nomenar Villarroel inspector general d'infanteria i l'11 de juliol de 1713 és nomenat cap de les tropes que defensaran la ciutat de Barcelona en el setge de les tropes borbòniques espanyoles i franceses. El setge de Barcelona. El 25 de juliol de 1713, les tropes borbòniques del duc de Popoli, amb 20.000 homes, inicia el setge de Barcelona. La ciutat emmurallada de Barcelona, amb 5.000 homes, a les ordres d'Antoni Villarroel, s'apresa a defensar-se. O sigui, 4 vegades més de forces borbòniques en relació a les que defensaven Barcelona.
La distribució de les tropes que defensaven Barcelona, tropes professionals, 1.500 homes. La coronela, 3.500. La coronela eren tropes voluntàries dels diversos gremis de la ciutat de Barcelona. Cosa que realment no era coneguda, jo almenys no tenia massa coneixement d'aquest fet. L'inici de la Guerra de Successió. Aquí es veuen, encara que aquest plano no li falta una part de la Barcelona de 1714 referida a la situació del Born, que pretenia el fet que tenien una protecció important amb els baluards. Els baluards tenien l'avantatge que protegien millor les muralles que estaven situades a les dues bandes del baluard. La banda de les muralles que donaven al port eren protegides per la seva proximitat al mar, cosa que no permetia utilitzar l'artilleria. La zona del Raval era poc poblada i hi havia horts. O sigui que una mica de menjar aquí hi havia, però per 2 anys, per 16 mesos que van estar lluitant, aquí no... Les repletes, les cascofes que podien fer per aquí no n'hi havia per gaire cosa. L'artilleria borbònica disparen contra les muralles de 1613. També hi ha un tema que l'artilleria tirava de lluny, però l'infanteria davant de nit feien trinxeres paral·leles a la zona de les muralles, partint de l'infanteria més pròxima als baluards i a les pròpies muralles o el trencament que podia fer l'artilleria en una part de les muralles. Com que van estar un any i no hi va haver manera d'arribar les forces del duc de Popoli a ocupar Barcelona, el Felip V el va destituir i en el seu lloc va posar el duc de Berry com a nou comandant del cap militar de les tropes borbòniques durant el setge de Barcelona. Pues que el duc de Borja disposava no de 20.000, sinó de 40.000 soldats i més bateries d'artilleria per continuar el setge de Barcelona. El duc de Berry, després de canonejar el baluard de Santa Clara, va ordenar un atac al forat existent a les muralles. Tot i que van entrar en la ciutat centenars de granaders francesos, els contraatacs de la coronela van provocar la retirada de les tropes borbòniques. Al final del setge. El mes d'agost de 1613 es va produir una forta topada a Gavà i a Viladecans, en la qual els sometents feien recular les tropes borbòniques. Una altra batalla tingué lloc al març o abril del 1714 a Castelldefels amb un resultat semblant. Això està escrit pels historiadors d'aquesta zona. Un masover de la masia del Prat, situat al cap del riu, va declarar el 1614 a l'amo de la seva finca que no havia sembrat per quedar la finca entre dos focs. Aquí heu deixat una diapositiva, que és el moment que entren les tropes a Barcelona l'11 de setembre del d'això. Per tant, aquest lapsus, després de mirar-me molts, i fet, és el moment que van entrar, que se sap que és la data de l'11 de setembre, les tropes que es van rendir, el Rafael de Casanova i van treure la bandera de Santa Eulàlia. El Prat, durant la Guerra de la Successió. Sant Pere i Sant Pau del Prat, que era el nom que tenia el lloc,
no disposava en aquella època d'agrupació urbana. Només el conjunt parroquial, amb la seva església, la carnisseria, un parell de cases que hi havia en el seu entorn. El poblament era dispers amb una seixantena de masies i diverses cabanes. La ramaderia del Delta. Durant la Guerra Civil, molts dels ramats eren propietat de carnissers de Barcelona que pasturaven pel Delta. Ramats de bovins, bous i vaca, i sobretot ramats d'ovelles, porc i aviram a les masies. El vall del lloc del Sant Pere i Sant Pau del Prat, que era el nom que tenia la població, era Josep Ferrer el 1714. El rector de la parròquia era mossèn Pau Mateu, natural de Sant Boi, i va estar de rector quasi 50 anys. L'estimació del nombre d'habitants del Prat durant la Guerra de la Successió, segons el doctor Jaume Codina, era d'uns 450 persones. La principal activitat era l'agricultura i la ramaderia, com hem dit. L'agricultura era de secà. Es centren els horts que hi havia a les masies, sobretot les que tenien closos que les protegien del desbordament del riu. El conreu principal eren els cereals, sobretot blat, civada, etc. Les masies de la zona del districte agrícola de la Ribera, entre l'església parroquial del Prat i la Marina de Sant Boi, eren més pròximes a les vies de penetració de les tropes borbòniques. Els problemes de manutenció de les tropes. Els serveis d'intendència de les tropes castellanes-franceses havien de fer grans esforços per trobar menjar i aliments pels seus soldats. De ben segur, els escorcolls a les masies del Delta del Llobregat en buscar de menjar van ser un dels seus principals objectius. El doctor Jaume Codina ens diu en una de les seves monografies que es va arribar a portar al Prat la collita de l'any, una font de vida perillosa a cada instant al cor de l'església parroquial. O sigui que això demostra, si l'amagaven, és que tenien referències que anaven a darrere de les collites. Increment del preu de la quartera del blat, 55 quilos. Dates també d'un estudi del doctor Codina. Durant el segle, la mitjana de preu per quartera, o sigui de 55 quilos, entre els 1701 i 1712 era 41,22 rals. El preu al 1730 havia pujat a 66 rals per quartera i el 1714 a 75 rals per quartera, o sigui doblar el preu anterior al setge de Barcelona. Després de la guerra va tornar a baixar el preu del blat. El preu mitjà d'una lliura carnissera de l'ovella durant el període del 1701-1712, que era la carn que menjava més la gent, era de 1,97 rals. El preu del 1713 va ser de 33,25 rals lliure. El preu del 1714 el desconeixem, perquè potser no hi havia carn per vendre. El preu de 1715 tornava a ser de 3,25 i a partir de llavors torna a baixar. El decret de nova planta és del 1716. Jo crec que hi ha un tema. Aquí hi ha un escut. A l'escut aquest hi ha una part que és Castella i Lleó, hi ha una altra part d'Aragó i una altra part que potser són les colònies espanyoles d'Amèrica. Però jo vull reflectir perquè després jo entraré a debat en relació a aquest. La nueva planta de la Real Audiencia del Principado de Cataluña, establecido por Su Majestad con decreto del 16 de enero de 1716. Això és com està escrit,
Divisió territorial de Catalunya, en 4 províncies. Màxima autoritat de Catalunya, el capità general. Hi havia a cada província un corregidor. El jefe político és el que ara diem governador civil. Hi havia la Diputació provincial amb un president i la tesoreria d'Hisenda Pública. Aquest sistema, podem dir, s'ha mantingut durant, podem dir, 250 anys. El cadastre i tributs. Hi havia el cadastre real, el cadastre personal i el cadastre ganancial. Un era en funció del patrimoni de les persones, l'altre si es guanyaven diners o no es diners, i l'altre també vinculat al personal. Però hi havia altres tributs. El cúpul de sanitat, quan hi havia epidèmies, el cúpul de palla i les rondes volants. Les rondes volants, i a part del 1873, quan hi havia ja la guerra de Carlina. I llavors tenien uns soldats, unes rondes, que pagaven els municipis. O sigui que a part de tot el més hi havia aquesta temàtica. O sigui que acollaven al màxim la població. L'educació. Según el decret de nova planta, que en las escuelas de primeras letras y de gramática no se permiten los libros en lengua catalana. Escribir al hablar en ella, dentro de las escuelas, y que de la doctrina cristiana sea y la aprendan en castellano. Instrucció secreta que no és tan secreta, però pretenien que sigui secreta. Dictades als corregidors de Catalunya en la que se'ls manava que posés el mayor cuidado en introducir la lengua castellana, a cuyo fin se darán las providencias más templadas para que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. Les expressions d'aquella època que no... Quina figura. La de Serra i la Rosa. L'arribada dels llibres de parla castellana. Entre la bisbe, el castellà... Gràcies al pare Andreu de Palma, que va poder recollir abans de destruir-se l'arxiu parroquial les visites pastorals que feien les bisbes a la parròquia de Sant Pere i Sant Pau. Després del 1614, aplicat el decret de la planta, ja el bisbe de Barcelona era un castellà lleonès. L'il·lustríssimo Diego de Astorga va practicar el 2 de febrer de 1717 la primera visita pastoral a la parròquia de Sant Pere i Sant Pau del Prat. El rector d'aquesta parròquia era des del 1705, com he dit, mossèn Pau Mateu, natural de Sant Boi. Aquest podria ser polític, El primer segell del Consell Municipal del lloc de Sant Pere i Sant Pau del Prat tenia les lletres en català, tot i que era del 1721 l'escut, podem dir municipal, que més comú era en lletres en català. Per tant, la introducció no va ser fora de molts anys. Relació de bisbes que van practicar visites pastorals al Prat. Ja del 1700, ja per 100 anys, alguns van practicar dos visites pastorals, però ja al 1770 hi ha el bisbe Josep Climent, que aquest bisbe era català. I hi ha una nota important pel que assisteixen a missa, perquè a la visita pastoral va fer un sermó de 3/4 d'hora que ha parat la història i així el pare Andreu de Palma ho va anotar amb el llibre. Escut borbonis pel Guàrdia Civil el 1846 i d'Hisenda Pública. Aquí hi veu que hi ha Castella i Lleó. Aquí hi ha les barres d'Aragó han desaparegut. O sigui que aquí tenim aquest és una mostra, perquè hi ha la tira d'escuts d'aquest tipus.
perquè la Hisenda, una de les accions més importants aquí era la Hisenda, que donava uns plaços per pagar les contribucions i si no denunciaven, el muntaven amb els regidors, o sigui, hi havia un seguiment, això dels diners sempre ha estat, i en aquest cas també, no només els banquers, sinó que tothom tenia, i quan hi havia riuades i es quedaven sense collites, doncs la feina que tenien per poder pagar. El govern civil deia endavant el govern polític, o sigui, va canviar diverses vegades. 200 anys després de la pèrdua dels drets catalans, el 1714 es va aconseguir la Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, la qual estava formada per la unió de les 4 diputacions catalanes. O sigui, 200 anys després del 1714 es van unir 4 diputacions, però amb els seus pressupostos, res de nous pressupostos. I aquí es va demostrar l'eficàcia dels polítics d'aquella època, encapçalat per Prat de la Riba. I llavors es va fer l'escola industrial, la maternitat, escoles d'infermeres, o sigui, van canviar el panorama, sobretot de Barcelona i també de Catalunya. Per tant, demostra que independentment dels diners, perquè clar, si haguessin tingut bé potser ho van fer, però clar, aquesta situació de la Mancomunitat de Catalunya, l'Ajuntament del Prat, el 1914, quan ja parla bé de la Mancomunitat, encara no estava formada, però ja hi havia un projecte de fer la Mancomunitat de Catalunya i l'Ajuntament del Prat, amb actes dels plens, ja, a part d'una riuada, després d'una riuada, explica que aquesta mancomunitat pot solucionar un cert de problemes que hi havia a Catalunya, sobretot una etapa de modernització, de modernisme, o sigui que aquí tothom hi va posar el cap, però sense diners, podem dir, extres del govern central. Però clar, això va acabar el 1923 amb el general Primo de Rivera, amb la dictadura, i van tornar a prohibir el català, va tornar a desfer la Mancomunitat de Catalunya, va seguir encara, però per comptes d'un catalanista va posar un conservador d'ells, va durar un parell d'anys més i llavors hi va haver, es va desfer la Mancomunitat. Alguns inclús van marxar, alguns de Catalunya, però aquest és un antecedent de que la gent d'aquí, si té mitjans i hi ha gent preparada per poder continuar, jo aquí acabo. Però dono paraules si algú vol preguntar alguna cosa. És un resum molt curtet, però vull dir, hi havia tanta documentació que al final tenies que dir que el poble del Prat pràcticament era una cosa petita, i vull dir que després sí que a partir d'aquesta nova planta van patir durant 2 segles la política centralista